Anem a realitzar ara una comunicació OPC-UA entre el nostre servidor, que és un PLC, i la nostra aplicació client, que serà el Node-RED. Node-RED és una aplicació que ens permet controlar fluxos de dades. Per exemple, una aplicació interessant seria rebre les dades del nostre PLC i després doncs, pujar-les a una web per poder visualitzar-les des d'internet, per exemple, o si tenim una compte en el núvol, doncs, per poder pujar-les en el núvol i des d'allà gestionar-les. Bé, doncs veiem les dades que tenim, serien aquestes que hi ha aquí en aquest bloc de dades, són les que compartirem, i que tenim ja el nostre PLC en simulació en marxa. Anem a modificar aquests valors per poder després fer l'observació i comprovar que la lectura que estem fent és correcta. I 34, per exemple, i anem a posar aquesta variable booleana a 1. Bé, per poder activar el nostre node de red hem d'anar al símbol de sistema. Perdó, cmd, i aquí escriurem node-red i arrenca doncs, la nostra aplicació. Veiem que aquesta aplicació la tinc aquí en el mateix PLC en el qual estic executant l'execució de la simulació del PLC. Per tant, m'apunta que aquest servei està disponible en el meu localhost, que és aquesta IP d'aquí, i aquest servei doncs l'hauria d'accedir a través del port 1880. Bé, minimitzem això i accedim doncs al meu servei no de red. Ficarem doncs localhost 1880 i ja ho tenim aquí. Bé, com fem doncs per rebre les dades? Doncs el primer de tot és que hem d'identificar les nostres nodes. Això ho podem fer, si no ho recordem, doncs a través d'un browser. Per exemple, aquest browser és bastant còmode i senzill. Aquí tindríem el 6243. Seria la IP del nostre servidor de PCUA. I ens l'ha trobat. Connectem. Acceptem la comunicació. I aquí podrem veure les nostres dades. Veiem que tenim l'array d'enters que havíem visualitzat i a més tenim aquesta variable booleana que li havíem donat el nom d'out. Així, per exemple, si vull llegir aquest node doncs, i el marco, doncs aquí em diu quina és la localització que té. Llavors puc gravar aquest valor d'aquí, vinc al node red i quan injecto li dic que el que vull agafar és el node corresponent al primer element de l'array de dades. Vale, això ho tindríem fet i ara el que hem de fer és comunicar amb el meu OPC. Aquí tinc una sèrie de blocs d'OPC. Per defecte, no de red no es té descarregat. Si necessitem descarregar, el que hem de fer és vindre a Manage Palette i aquí en la pestanya Install el que posaria seria OPC. I veieu que jo ja els havia descarregat prèviament, serien aquests d'aquí, Node-RED, Contrib, OPC-UA. D'acord? Jo els tinc instal·lats, per tant els tinc accessibles, i tanco. Agafaré l'OPC-UA Client i el connectaré amb el meu timestamp. Què he de fer aquí? Doncs li he d'indicar quina és l'adreça del meu servidor d'OPC. Per tant, posem OPC, TCP, dos punts, /, 192.168.6.243 i recordem que el port a través del qual comunicàvem era el 4840. L'afegim, li diem que l'acció que volem realitzar és lectura i ja ho tindríem. Fem un deploy i veiem que ja tenim la sessió activa amb el meu servidor de PCUA. Per tant, ja la comunicació és efectiva. Bé, si jo ara clico aquí, el que fem és una lectura. El que passa és que per visualitzar-la el que farem és utilitzar, per exemple, un bloc de debug. Aleshores, el bloc de debug el que em permet és aquí poder visualitzar la variable payload del meu flux de dades.
Llavors veiem que apareix aquí un 12. Si jo vaig aquí en el meu bloc, veiem que efectivament aquest node que estàvem llegint tenia valor 12. Si el modifico, sempre li poso 25, i torno aquí, aquí veig un 12 encara perquè no he tornat a fer una lectura. Per fer una lectura el que hauria de fer és tornar a clicar aquí i veig que ja ha refrescat i veu el número 25. Podria també visualitzar-lo d'una altra manera, fent ús d'una dashboard. Com podem utilitzar una dashboard? Doncs aquí tinc els meus blocs de dashboard. Igual que en l'OPCUA, doncs també els puc aconseguir a través de la meva paleta. Llavors aquí, si per exemple escric dashboard, veig que aquests són els nodes de dashboard que jo m'he descarregat. D'acord? Bé, anem a dir que m'ho representi, per exemple, en format text. Ho connectem aquí i li diem com ho vull veure. Jo això li diré, per exemple, data 0, que és el nom que tenia en el meu DB. Aquí diferents formats de visualització i li diré que a la taula i ja és correcte. Li diem que bé, fem un deploy. Si volem accedir directament a la dashboard, el que hem de fer és aquí ficar UI i accedim a la dashboard i aquí veuríem la nostra dada, d'acord? Aleshores, anem a fer una lectura i veiem que aquí apareix el número 25. Si jo ara el modifiqués una altra vegada en el meu projecte, per exemple aquí 34, ja el tinc modificat i vinc aquí, perdó, en el... li faig una lectura i veig aquí que apareix 34. De fet, el que aquest timestamp el que pot fer també són lectures periòdiques. Per tant, podria dir-li que em faci una lectura a intervals de, per exemple, 3 segons. Llavors m'estalviaria de vindre aquí a clicar cada vegada que vull fer una lectura. I des de la dashboard podria visualitzar-lo. Aquí tinc la meva dashboard, aquí tinc el meu projecte, i si li forço un valor, per exemple, aquí tinc el 34, podria modificar i dir-li, per exemple, ara 56. I sense fer res, esperem 3 segons i ja refresca aquest valor nou en la meva dashboard. Per tant, totes aquestes dades les podria endreçar i poder visualitzar-les còmodament des de la meva dashboard. Ara la tinc col·locada en un localhost, però podria tindre aquesta dashboard col·locada en algun servidor que jo tingui en el núvol i que sigui accessible per mi, de forma que pogués veure des d'internet aquestes dades.